Avui farem pizza d'espelta. En primer lloc, afeig mitja pastilla de llevat fresc. Engrunaran el bol i pesa 400 grams de farina d'espelta. Afeig-la al bol també i mescla-la bé amb el llevat. Afeig un poquet de sal i remou. Crea un forat en el centre del bol i afeig un doll gran d'oli d'oliva verge extra. Continua removent tot i finalment afeig 200 ml d'aigua tèbia. Aboca la mescla i comença a pastar fins a deixar una mescla ben homogènia. Així veuràs la importància d'un bon entrenament. Una vegada la tingues, deixa-la reposar almenys 20 minuts. Passats els 20 minuts, dona-li forma de pizza al teu gust. Utilitza paper vegetal i comença a donar la forma de cercle o la que més t'agradi. Afeig sèmola de blat per a donar-li un toc cruixent i original a la teua pizza. Fes-ho per les dues cares. Una vegada tingues la massa de la pizza llista per a començar, afeig els ingredients. Comença per la tomaca natural triturada. Afeig-li un poquet de sal i un poquet d'oli. Ara talla tots els ingredients que més t'agraden. Xampinyons, pernil York, afeig els ingredients a la teua pizza. Comença pels xampinyons i després pel pernil. Talla la mozzarella fresca i afeig-la també a la pizza.
afig formatge ratllat, un últim xorret d'oli d'oliva verge extra, li donem l'últim toc al nostre gust i al forn. També pots tallar el paper vegetal per a que no es cremen les puntes. Aproximadament 15-20 minuts al forn i una vegada enfornada afig ruca i canonges per a donar-li un toc fresc i cruixent. Si vols, orenga en sec i pebre negre amb l'últim poquet d'oli d'oliva verge extra.